A l'edat mitjana no tenien fons europeus i ara sí que els tindrem. Una magnífica injecció de recursos de provinents de la Unió Europea que per primera vegada a la història emet deute públic conjuntament i que permetrà una arribada de diners molt important que, si són ben aprofitats, permetrà una rapidíssima recuperació i reconversió de la nostra indústria, del nostre comerç, de la nostra logística i, per tant, doncs, que puguem sortir ràpidament de la duríssima crisi a la qual ens hem vist sotmesos l'any 2020 per culpa del coronavirus Covid-19.